Bon vespre. El Tribunal Superior de Justícia de les Balears dona la raó a José Ramón Bauzá i conclou que el càrrec de president del govern és compatible al de propietari d'una farmàcia. La sentència s'ha aprovat en 3 vots a favor i 2 en contra. El veredicte conclou que els dos càrrecs són compatibles per 5 motius, entre els quals el fet que Bauzá nomenar un farmacèutic titular substitut. El cap de l'executiu s'ha mostrat satisfet amb la sentència i ha demanat a l'oposició que deixi la campanya de desprestigi. Que desde el primer momento he defendido mi compatibilidad y he defendido el cumplimiento de toda la legalidad vigente en el ejercicio de mi responsabilidad al frente de la presidencia del gobierno. Y hoy se ha puesto de manifiesto precisamente ese cumplimiento con el resultado de la sentencia. L'oposició, que va interposar el recurs d'incompatibilitat, diu que el tribunal ha fet una lectura que afavoreix al president. Tot i això, Partit Socialista i Més han anunciat que no recorreran la sentència. Titulars. Ha aprovado el proyecto de ley orgánica por la que se hace efectiva la abdicación de su majestad el rey don Juan Carlos I de Borbón. Passa endavant cap al relleu a la corona. El Congrés dels Diputats ha aprovat avui en 299 vots a favor, de 9 en contra i 23 abstencions la llei orgànica d'abdicació. Han votat a favor el Partit Popular, Partit Socialista, UPyD, UPN i Foro d'Estudiants. No tothom des del Partit Socialista, però, hi ha votat a favor. Dos diputats, un d'ells el menorquí, Guillem García Gasulla, s'han absentat de l'hemicicle en el moment de la votació. Un altre diputat socialista, Donel Orsa, s'ha abstingut. Això el dia que el primer secretari general del PSC, Pere Navarro, ha presentat la seva dimissió per fomentar, ha dit, canvis profuns al partit. Fornalutx ret homenatge a Maria Rosa Martínez. Veïns del poble han guardat avui un minut de silenci en honor a la darrera víctima de la violència de gènere. Avui han sabut que dissabte, al voltant de la mitjanit, Maria Rosa va telefonar a la policia local de Solla per avisar-los que el seu home s'havia intentat suïcidar. Una vegada més, ens trobem davant la xacra. Col·lisió múltiple a l'autopista d'Andrat. Fins a 7 vehicles s'han vist implicats en un accident que s'ha produït prop de l'accés a la rotonda que va a Magaluf i al Toro. Dues persones han resultat ferides lleus. L'incident s'ha produït a causa de les retencions provocades per una avaria a un autobús de línia. Greenpeace també diu no a les prospeccions a les Balears. El vaixell insigne del grup ecologista ha arribat avui a Eivissa per mostrar el seu rebuig als sondejos. Una flota de prop de 20 embarcacions els ha donat la benvinguda. El Rainbow Warrior recalarà a Mallorca durant el cap de setmana. I per si de cas us ho demanàveu, no, la calor que fa aquests dies no és normal. La temperatura de la mà ha pujat fins a 3 graus en 6 dies, la mateixa pujada que habitualment se sol registrar al llarg de tot un mes. A nit passada, a Eivissa, els termòmetres no varen baixar dels 22 graus i avui, al Ponent de Mallorca, n'han arribat fins als 34. Les temperatures baixaran a partir de diumenge. El temps d'esports, bon vespre. La situació de bloqueig institucional del Mallorca comença a tenir conseqüències esportives. Alguns dels millors futbolistes de la plantilla ja no esperen una possible oferta de renovació. És el cas de Chimo i Hemed. El defensa ha arribat a un acord per jugar les 3 pròximes temporades amb l'Almeria de primera divisió. Només falta firmar el contracte i s'ha presentat. Pel que fa a Tomer Hemed, el davanter ha partit de vacacions sense cap oferta del Mallorca. A més, la petició econòmica de l'Israelià ara mateix no està a l'abast del club balear. El Mundial a Espanya, ara ho veureu, ha entrenat avui a hora baixa i d'aquí a 2 hores viatjarà cap a Salvador de Bahia, la ciutat on divendres debutarà contra Holanda. I avui ha estat presentat el Gran Premi de Catalunya del Mundial de Motociclisme. Jorge Lorenzo intentarà acabar amb la dictadura d'aquest home, Marc Márquez, a MotoGP. I a Moto2, Lluís Salom cercarà la primera victòria de la temporada. Hem estat amb ell. Després l'escoltam. La progresión ha sido muy buena.